Ahir, a partir de les 8 de la vesprada, es disputà al pavelló cobert el campionat de bàsquet que organitza la Junta Local Fallera de Cullera. 10 comissions han participat enguany en esta competició, que ha sigut l'última prova esportiva de les falles d'enguany. La falla Ataúd es va proclamar vencedora d'este campionat faller. En segona posició queda l'equip de la falla Raconet i els tercers classificats van ser els jugadors de la falla Sant Antoni. El campionat es va disputar enmig d'un gran ambient i amb les grades plenes de gom a gom de fallers animant als seus equips. Es jugaven dos partits en dos pistes simultàniament i la competició comença amb els enfrontaments entre els equips de les fallers Raconet i Sant Antoni i la Vega a Plaça Espanya. El delegat d'Esports de Junta Local Fallera, Ramon Marí, ens conta com s'organitza esta última activitat esportiva de les falles d'enguany. Van a participar 10 equips i s'han fet dos grups de 5 cada un, tots contra tots, i el primer i segon es creuaran en semifinals i després els guanyadors jugaran la final. I efectivament és l'última prova de totes les que hem organitzat aquest any de la delegació d'esports per a aquest exercici. Són sèniors masculins, perquè aquest any, al principi d'any, vam arribar a un acord, tots els delegats d'esports i de la Junta Local, en què per a totes les activitats que fèrem aquest any, tenien que anar com a mínim 8 equips, la meitat més un dels equips. I entonces, n'hi ha moltes activitats, com per exemple el futbol, el tradicional futbol sala, que tots els anys es feia, que aquest any només n'hi ha hagut 5 participants i per això aquest any no es fa. I aquest any, a l'apuntar-se 10 equips, doncs sí que anem a desenvolupar-lo. Vas començar ara les primeres eliminatòries i calculo que a les 3 i mitja de la nit s'acabarà. N'hi ha trofeu per al primer, segon i tercer i banderí per a l'equip guanyador del torneig. No, així és, la participació és gratuïta i després es corren a càrrec de Junta Local. Enguany, degut als problemes que n'hi ha hagut, doncs no estava clar si es faria o no es faria. De fet, aquest campionat sempre s'ha fet per setembre, però com a setembre estàvem en un moment econòmic prou crític per a la Junta Local, es va ajornar i avui és el dia que anem a fer-li i totes les esperes van a càrrec de Junta Local. Les retallades han afectat un poc al calendari esportiu de Junta Local Fallera, encara que finalment s'han disputat quasi totes les proves previstes. Algunes, com esta, s'han hagut d'ajornar de setembre a febrer per falta de pressupost. S'ha fet pràcticament tot. Sí que és de lamentar el futbol sala, que era una de les activitats que més gent congregava en este pavelló i que aquest any no ha pogut desenvolupar-se. I després el del femení, perquè el femení sempre estem en el mateix, que a l'hora de participar participen 4 o 5 falles només, les altres falles no s'impliquen en la participació. Llavors jo d'ací podria aprofitar per dir que a les xiques que s'impliquen un poc i que participen més en les activitats esportives. La falla Ataúd rebrà el banderí que l'acredita com campiona.